de les entitats i 15 dels cervesers. Trobar una ubicació per tot això és molt complicat. Per tant, esperem que el temps s'aguanti o, si plou, no plogui massa i continuarem fent. Laura, les entitats han respost a l'hora de la crida de la mostra? O cada any n'hi ha més o menys? O es manté... Sí, es manté bastant el nombre d'entitats de la mostra. I hi ha una petita variació, n'hi ha alguna que aquest any no s'hi presenta, però hi ha alguna de nova. Per tant, més o menys estem amb la mateixa xifra que els altres anys. O sigui, una trentena aproximadament d'entitats. Sí.